Avui es dona el tret de sortida als Jocs Olímpics de Tòquio 2020. El 2021, evidentment. 2020 no va existir. No. Ai, i saps què m'estan entrant ganes de menjar ara? Què? Sushi! Sushi? Però saps com fa que no mengem sushi del bo? Pues des del 2020. Però bueno, sempre ens pot quedar un sucedani. Hola, què tal? I benvinguts a un altre tutorial. Aquest cop, què toca? Menjar japonès. Menjar japonès? Sí. Un joc culinari? Un joc culinari, un party, un clàssic, Boníssim. boníssim. No és per menjar, són cartes, no és menjar. Tot i Sobretot. que Tot si i voleu t'entrin agafar, ganes. si voleu agafar menjar Japó, quan el feu, no us direm res. És que t'incita. T'incita. I com es diu el joc? Va, digues el títol. Digues el títol. Sushi Go! Sushi Go de The Beer, de 2 a 5 jugadors, Sí, 15 minuts aproximadament cada partida, sí, una edat recomanada de més 8, sí. a partir de 8 anys, I qui és l'autor? i l'autor és Phil Walker Harding. Això m'agrada. T'agrada la meva good pronunciation? Sí. I en llauna, un joc d'aquests de llauna que a mi m'agraden molt, els jocs de llauna. No t'agrada el cartró? No, perquè el cartró... Va, La llauna tampoc és molt compatible. No. Fa de mal digestió. però és més reciclable, és eco-friendly. Ah, sí? No, què ha de ser? Doncs anem a veure què porta la capsa. Sí. És molt senzill, és molt senzill. Va, Passem a la capsa. obrim la capsa i en ella trobem el manual d'instruccions, publicitat de De Beer i les cartes, que són 108 cartes. 108 cartes, que les agafarem Fem aquí una mica el resum de les i regles. per preparar es reparteixen, segons el número de jugadors, es repartiran més o menys cartes. En el nostre cas, com som 2 jugadors, es faran 10 cartes a 10 cada cartes. I el Sushi Go és un joc molt ràpid perquè són 3 rondes. En 3 rondes estàs finiquitat el joc. Sí. Llavors, repartim les cartes i ara us expliquem com funciona el joc. Hi ha cartes que funcionen igual a cada ronda i hi ha cartes que només es comptabilitzen a les rondes finals, que això ara us explicarem quan surti. Llavors, com es juga el joc? Nosaltres, de la nostra mà, en triem una carta i la baixem boca Cap per avall. cap per avall. I passem tota la mà a l'altre jugador. Plum. I triem una carta de la que ens ha enviat. I es revela la carta que hem... Sí, perquè tothom vegi que ho ha agafat. Exacte. Com t'agrada el sashimi, Vinga. Sí? Sí. Doncs vinga. Ten. Es revela. I així anireu jugant fins a quedar-vos amb una mà. Llavors, ja hem acabat la primera ronda i conteníem els punts que hem aconseguit a la primera ronda. Comencem pel Marc. Bueno, es comencen comptant primer els maquis, és a dir, el que tingui més maquis guanyarà 6 punts, el segon que tingui més maquis en guanya 3. En aquest cas li foto jo una pallissa a maquis, Sí. llavors jo m'enduc 6 parts, el segon jugador s'endú 3. Sí. Si hi haguessin més jugadors, la resta, res. Res. Per exemple, comptarem les tèmpores, després, les tèmpores, cada parella de 2 tèmpores et donaran 5 punts. En aquest cas, només ella té una tèmpora i ja està, llavors ningú s'endú punts per tèmpores. Els sashimis, cada persona que tingui un trio de sashimis guanya 10 mira. punts. Jo Jo, tinc- per exemple, en tinc 2, doncs me quedo 0 sashimis. Sí. I aquest sashimi que sobra no farà res. Els yozas, contem els yozas. Els yozas és acumulatius. Quan més yozas, més punts guanyaràs. Amb un yoza guanyes un punt, amb 2 yozas guanyes 3, amb 3, 6, 4, 10, 5, 15. Tens un yoza, guanyes un punt per yozas. Jo no guanyo cap punt per yozas. Després tenim els nigiris,
que serien aquests que donen punts per si sols, que són 1, 2 o 3, n'hi han de 3 classes. Veus? Jo tinc 2 nigiris de salmón, són 2 punts cadascú, i ella té un nigiri de truita, que és un puntet. Però tinc l'afegit del wasabi. El wasabi és un multiplicador que quan l'afegeixes a un nigiri et multiplica. Llavors tinc un d'un punt més el wasabi de 3 punts, són 3 punts. Com es juga el wasabi? Quan estigueu fent la ronda, vosaltres baixareu la carta del wasabi i després a sobre li afegireu un nigiri. Però primer l'ordre és jugar un wasabi i a sobre li afegiu un nigiri. Un wasabi per si sol no val res. Sí, normalment és aquesta típica carta que te l'acabes menjant al final de la ronda. Després, què més tenim? Els púdings. Els púdings ara mateix no compten res, però te'ls guardes a la nevera. O sigui, totes aquestes cartes es descartaran, ja ho comptareu els punts i ho descartareu. Però el púding us el reservareu per puntuar-los al final de la partida. Que són els postres? Són els postres, clar. El que tingui més púding guanyarà 6 punts, el que en tingui menys restarà 6 punts. Ens queda per explicar un tipus de carta que serien els bastonets, els palillos, en català correcte, els bastonets, que quan estigueu fent la ronda vosaltres jugareu els bastonets i quan us interessi podreu aquella tirada jugar 2 cartes. Perquè no sé, per exemple, teniu 2 tèmpores juntes, doncs jugaré les 2 tèmpores alhora i el que feu és substituir els bastonets i els tornem a ficar a la mà i els passeu. I normalment això és la típica carta que deixes pel final i algú se la menja i no la fa servir per res. Clar, i no compta punts. I no compta per res. Bueno, compta per compta, una jugada xula. Compta durant el joc, però després a l'hora de la puntuació no té punts. Llavors és una carta que no porta gaire. Que no porta gaire. Que t'interessa que es quedi l'altre company. Sí. I això sí, doncs això seria la primera ronda, hem comptat els punts, passem a la tercera ronda, el que guanyi més punts guanya la partida. El Sushi Go és un joc perfecte per gent a qui no li agradin els jocs de taula o que no sigui una mica reticent a jugar-hi, perquè és molt ràpid, és molt divertit i li podeu treure A més que té uns dibuixos cookies, són amables els dibuixos. Sí, i sobretot és molt senzill d'aprendre. Les regles no tenen dificultat, perquè és bàsicament el draft, és passar les cartes als rivals. I tens un pique de... Joder, em quedaré això perquè no s'ho quedi l'altre, perquè veig que està acumulant molts sashimis, doncs ara me quedaria el sashimi pel simple fet que l'altre no aconsegueixi puntuar. I també saps que m'adono que la gent que li agrada comptar cartes també li va molt bé perquè diu, vale, ja han sortit aquestes, ja s'han descartat, a la baralla ja només en queden tantes, doncs no agafaré sashimis perquè no em queda cap. Sí. Si no sap comptar cartes, això no ho pots fer, i això fa molta ràbia. Per què no saps comptar cartes? Perquè no sé comptar... No, jo no tinc... El meu cap pensa en altres coses abans de comptar cartes. Bueno, és pràctica, Ja sí. La que tu vulguis. En fi, ja està, és que és molt senzill. Crec que és dels tutorials més ràpids que hem fet. Sí. I és del joc més simple, per tant, és un joc efectiu. Ràpid d'explicar, divertit de jugar. Sushi Go té una variant, té una capsa més gran, que és el Sushi Go Party. Però aquell és enorme, Aquell és enorme. Més tan portable com aquesta. Però és igual de divertit o més, pel que diuen. Llavors, si us ha agradat el Sushi Go, ens ho deixeu als comentaris. I què més han de saber? Han de saber que ens poden seguir a les xarxes socials, a Twitter i Instagram, a Yazolvax. Tindreu per aquí el nom exactament escrit. I que si voleu comprar jocs de taula, podeu fer-ho a la botiga Mono de Juegos amb el codi de descompte del 5% d'Ayason. I ens deixaríem per comentar al Twitch. És veritat. On ens poden veure fer partides en directe de jocs de taula una mica més totxos, més avançats. Bueno, depèn. Depèn, no tots, però normalment són més durs els que ensenyem allà perquè n'ompli un parell d'hores de directe. Més durs o més curiosos? També, bueno, pots dir-li a tot. Home, el micro-macro tampoc era dur. Ara m'ho has de discutir en ple vídeo? Claro. En fi, el Twitch d'Ayason, dissabtes o diumenges a les 5 de la tarda, fem partides de jocs de taula. I ho anunciem, òbviament, a les xarxes socials que ja us hem fet seguir. I res, macos, fins la propera, ens trobem
la setmana que ve amb un nou vídeo. Adéu! Ciao, ciao, ciao!